Bueno, bon dia. Estem així de nou per presentar-vos un event que creiem que va ser un event interessant, que és la primera mostra de la Mocadora de Sant Dionís, que es fa en Gandia. És la primera volta que anem a fer-ho. Això és un tema que des de la fecha del 9 d'octubre es va posar en marxa en la Comunitat Valenciana fa molts anys, en l'any concretament el 9 d'octubre de 1238. El rei Jaume, si m'ho pregueu, us faig una xicoteta història. El rei Jaume I, quan va conquistar la ciutat de València, el va recibir el poble de València. Ell anava acompanyat de la seva dona Violant d'Hongria i tot el seu sèquit, i el poble de València el va recibir, i en imatge de vassallatge i d'estar d'acord amb ell, li van oferir frutes i verdures de la rica horta valenciana, que era el que en aquell moment més tenia, i que realment havia una referència important, que era un producte que normalment era una referència en València, que sempre ha sigut i continua seguint-ho. Es va obsequiar per demostrar-li que li agraïen el lliberament que havien tingut i que estaven molt contents. Paradòxicament, també tindria que dir que això, que en aquell moment va ser una festa en el moment d'entrar el rei, no es va tornar a posar en marxa fins un segle després, perquè un segle després el Consell General va decidir de la ciutat, va decidir que aquesta festa es commemorara, que realment es posarà en funcionament aquesta festa, que de la manera que es commemorara i se fera. Realment es va fer alguns actes, però quan realment es va donar importància va ser a partir del segle XV, en el que es va adquirir una forma més lúdica, més important, més festiva. El que es va fer és, des dels edificis públics, estiraven piuletes i tronaors per celebrar aquest dia. El típic és valencià, nosaltres sempre estem fent ruïdo, doncs van fer això, van començar a tirar pilotes i tronaors. A aquest esdeveniment es van adjuntar en un moment determinat el gremi de pastissers, el gremi de mestres sucrers de València, que per cert també vos dona el dato de que és el més antic d'Espanya. O sigui, tenim el gremi de pastissers més antic d'Espanya. Es van unir i diu, com us unim? En aquell moment ells que saben fer dolços, com estos senyors que tinc jo així en companyia meva, i van començar a crear la pilota i el trenaor en dolç. Li van donar una forma de massapà directa en la formeta, però dins la van rellenar de gemma, perquè realment fora algo diferent. I el que era el tema de les figuretes de massapà, que era el símbol de la fruta i la verdura que li se va oferir en aquell moment al rei Jaume, es va fer donant-li la formeta de frutes adrede per commemorar aquell moment. O sigui, jo l'últim que me quedaria per dir en aquest tema és que jo voldria que això se popularitzara. Crec que és una festa nostra, és el dia dels enamorats nostre, és valencià. O sigui, tinguem en compte que el dia dels enamorats sempre per nosaltres té que ser el dia de Sant Dionís, no el que tenim importat en aquest moment, i que d'alguna manera això és demostrar-li a la persona amada que l'aprecies, que la vols i tal. La forma és una bandejeta de massapà de més o menys importància, en la qual té que portar indiscutiblement una piuleta i un tronaor i figuretes de massapà. Tot això va en un mocador de seda enrotllat i nugat en 4 puntes o decorat, conforme hem estat avançant, que ja n'hi ha molta gent, gent que tinc jo al meu costat, que fa una decoració més especial perquè quede molt més bonic. Però la base és realment el que estem parlant, pilota, tronaor, els massapans en forma de frutes i verdures i el mocador que ho enrotlla. Realment és el que més imatge li dona a lo que és la festa. I crec que hi ha poblacions, diverses poblacions de la província de València que tenen molta importància, no sols la capital, sinó altres pobles que també tenen molta importància i funcionen molt bé. O sigui, jo crec que en Gandia hauríem de donar-li aquesta força, per això anem a fer la primera mostra de la Mocadora. Després, sincerament, voldria sobretot agrair al gremi de pastissers de Gandia l'entusiasme i la gana que li han posat a aquest event. Només vaig anar a visitar-los a tots, i així tenim 2 representants d'ells. Sincerament tots van apostar, tots van dir que tiraven avant, tots van dir que ens ajudaven, i això demostra que n'hi ha una inquietud en una festa que la tenim una miqueta parada, i que aquesta festa indiscutiblement serà referència per la ciutat de Gandia també. Tinc al meu costat a la mosca Rafina Comar, de pastisseria Tano, que ara parlarà unes paraules, i Salvador Martí, de Pasteria Salva, que també estarà amb vosaltres. Voldria que Fines començarà, diguem-nos alguna miqueta de la història, que ja la coneix millor que jo inclús. No, bueno, jo no tinc res que añadir de la història general.
estic... No tinc res que añadir a la història general que ha dit Bernardo, perquè estic d'acord en ell, tot és verídic, tota la història eixa. Només podria parlar de la meva història, que la meva història comença fa, jo crec que farà 35 anys, perquè antes era fa 10 anys, però ara ja són més de 30 els que recorde, i com sempre a mi m'han ensenyat els meus clients, i en tots els meus clients n'hi havia clients de València que estaven acostumbrats aquest dia a agassatjar a la seva dona, a la seva amada, en un mocador. Entonces, pues, van començar a explicar-me coses i vaig anar als mestres sucrers també per veure el que es feia allí, i d'entonces que estem fent-ho. Primer vam començar en 2 mocaorets, cada any en fem uns pocs més, i així no vam començar, poquet a poquet, com en totes les coses, fins que ara ja és una cosa habitual que es faci la mocadora en Gandia. Són els clients els que ho demanen sempre, aquestes coses. Salva, si quieres dar unas palabras. Bueno, yo aquí el agradecimiento al ayuntamiento de parte de todos mis compañeros por esta ilusión y esta idea de tirar adelante y difundir, porque hasta ahora lo estábamos difundiendo desde nuestros locales, y con esta iniciativa vamos a poder llegar pues a toda Gandía y a la Safor. Entonces, por eso nos hemos volcado todos con ilusión. Es una tradición arraigada de mucho tiempo en el que todos intentamos mantenerla, y pues bueno, imagino que con tiempos de crisis, por la dificultad del producto, por la faena que tiene, pues se ha ido perdiendo en muchos sitios, y debemos de volver a recuperarla con ilusión. Entonces, este año, más que nunca, teniendo la oportunidad que nos dais, pues todos nos vamos a volcar en darle la importancia que tiene la fiesta, la verdad. Bueno, molt bé, muchas gracias y moltes gràcies. Bé, novament, o sea, l'únic que me queda per dir-vos és que novament des de Seguran posem una iniciativa en marxa d'un event tan singular com és este, però que és una tradició arraigada i, sin embargo, no s'havia posat mai així. Serà la primera volta que la ciutat de Gandia fa una mostra d'algo que realment és nostre, que és molt valencià. Això crec que demostra una volta més que des del Departament de Promoció Econòmica, des del mateix Ajuntament, el que volem és que la ciutat arranqui, que la ciutat funcioni, que el comerç de la ciutat, que bàsicament és un comerç minorista, tinga un apoyo i que d'alguna manera estiguem tots treballant i estiguem tots lluitant perquè aquesta ciutat continuï i sigui el que és el cap i casal, o és la Gandia, la capital del comerç, conforme li volem dir nosaltres. Realment, si nosaltres aconseguim això, i de fet crec que estem aconseguint-ho, perquè som la ciutat que menys incidència tenim en tancament de negocis i en tot, o sigui, això ens donarà que serem els primers en eixir d'esta crisi, que ningú veiem el dia de demà on estarà l'eixida, però jo crec que està més proper del que tots pensem, i en la col·laboració indiscutiblement de tots els comerciants d'esta ciutat, apoyats per nosaltres que estem per la labor d'ajudar-los i apoyar-los, segurament ho aclarirem antes de lo que tots pensem. Res, moltes gràcies, i si algú va preguntar alguna cosa... Parlem un poc de la mostra, quina idea és la que tenim, la gent que vindrà a Sià, perquè fer, que no fer. Sí, anem a veure. La mostra en un principi està projectada d'una manera que va en la plaça de l'Ajuntament, a més l'han demanat plaça de l'Ajuntament, conforme el proteí, per no posar el nom que té, perquè ens coincideix en un altre tema, en el qual hi haurà 2 carpes gegants, en la qual estaran dins de les carpes estaran ells. Estaran els pastissers, tenen dedicat un mostrador exclusiu en ell, va rotulat i vinilat en el nom de la seva empresa, en l'esdeveniment que n'hi ha, i cada un farà la mostra del seu mostrador com vulgui, com li apetisca. Posarà les bandejes que crega, ho farà de la manera de decorar que ells creguen que va millor i tal. Este stand estarà en marxa des de demà, dissabte, de les 10 de la nit hasta les 22 hores, de les 10 del matí a les 10 de la nit, perdona, de les 10 del matí a les 10 de la nit. Estarà dissabte, diumenge, dilluns i dimarts. Són 12 hores ininterrompides cada dia d'atenció. Per què s'han fet 12 hores ininterrompides? Perquè s'ha pensat que n'hi ha molta gent, conforme parlava antes, que n'hi ha molt de comerç en aquesta ciutat, que treballa un horari i que si no fem un horari continuat no podran vindre a veure-ho, a celebrar-ho i tal. Han decorat en un principi tota la plaça de l'Ajuntament, tindrem
uns cartells molt grans en decoració del pòster que teniu així, però també tindreu un altre pòster molt gran en una explicativa de més o menys el que estàvem parlant i que coneixen ells com a pastissers i jo m'ha tingut que empollar una miqueta. O sigui, ja ho veig perquè bé, el que volem és motivar sobretot que la gent jove vinga, que ho vega i que ho entenga i ho reconega com a una festa nostra i un motiu més per regalar a la seva nòvia, al seu nòvio o a qui siga, o sigui que realment, o a la seva dona, que puguin regalar el que vulguin, però que és un motiu més d'alegria i un motiu més de vindre i saber que la València, que és una terra de llum i de sol, té moltes festes arraigades i esta era una d'elles que la teníem una miqueta de costat, exceptuant alguna pastisseria que tenia més ressonància, els demés, la veritat, me diuen que estava molt tranquil. Tenim que aconseguir que siga més referència, que les comarques limítrofes vinguin a Gandia, perquè aquesta festa és de tots els valencians, no sols de la ciutat de València, és de tots els valencians, i en aquest objectiu s'està treballant i en aquest objectiu se presentarà tot. La gent podrà vindre a aquests estants a comprar el mateix producte de la pastisseria que li apeteixi, siga de Tano, de Salva, de Toni, de què vulguin. O sigui, podran vindre allí, compraran de l'estant que vulguin i podran regalar uns precis que vagin directament a cada pastisseria. Han pensat que l'event centralitzat en un lloc és interessant que el mateix client que en un moment determinat o la mateixa persona que ho vega, diu, doncs m'interessa, ho agarre, que no se'n vagi a buscar-lo perquè segurament es perdrà pel camí. Val la pena que faci la compra en el lloc. I realment per aquest motiu es fa. Suposo que tindreu serà un estàndard, tindreu i diversos preus aproximadament. Bueno, sí, tenim, a veure, per la meva part, jo he fet el que és el mocador en paper de celofán, que és lògicament més econòmic, i després tenim el mocador de seda, que s'empujarà el preu del mocador simplement. O sigui que són dos preus, però a preu de crisi ho tindrem. Sí, el contingut sí, és la bandejeta, les frutes i verdures, totes fetes de massapà i sucre. De tota manera, també tinc que afegir que, tinc que agrair a l'Ajuntament de Gandia per supost, però sobretot a Bernardo, perquè jo crec que d'esta es fa pastisser. Li ha posat molta il·lusió i molt d'empeny i jo crec que ho ha fet molt bé. El tinc que felicitar per la teva llavor. Esperem que hi hagi bé, que no mos ploga, que no mos faci ninguna tonteria, però realment sí, jo faig una crida des d'ací a tota la comarca i que realment veguen alguna cosa diferent, veguen la moguda negra. Per sort, aquest mateix fin de setmana tindrem altres atraccions més que ens faran que la ciutat estigui plena i jo crec que va ser un event interessant i tal. Yo quería apuntearte lo que has dicho, aunque el precio ha sido estándar, que hemos hecho un consenso para llegar un poquito a una oferta, para que llegue a todos los bolsillos, lo que no va a haber es un peso estándar, es decir, van a haber formatos lo que llamamos venta de impulso, para que aquel que desconozca la muestra y vaya paseando por la calle, es decir, a un precio a lo mejor de 3-5 euros pueda acceder a una bandejita. Es decir, que no hablamos de piezas grandes, sí que las van a ver ornamentadas para que realmente conoce la fiesta y esté acostumbrado a invertir en ella y regalarlo a la familia y compartirlo, que lo va a tener. Pero lo que queremos es divulgar el producto, que la gente lo pruebe, que llegue a todas las casas. Se ha apostado por hacer formatos pequeñitos, es decir, que los van a ver, tipo formato bolsillo que decimos, con 4 frutitas que tú realmente digas, bueno, no sé cuál es la costumbre, me ha acercado, me ha gustado, quiero probarlo, quizás de esa manera el año que viene ese posible cliente de impulso sí que realmente ya estará esperando la fecha para poderlo hacer presente. Eso se ha tenido en cuenta, Bé, i l'últim, si voleu, perquè és un dato que a mi se m'havia despistat i si us pot interessar, és que realment en l'exposició n'hi haurà 14 pastissers, mestres pastissers de la ciutat i del Grau, que també participaran, però que realment punts de venda seran més de 24-25, perquè cada un, alguns d'ells, tenen més d'un punt de venda. Entonces, realment la mostra estarà molt escampada per tota la ciutat i jo diria que inclús hasta la playa plegarà, normalment. Tenim referències així, que realment sí que es veurà i qualsevol en qualsevol punt podrà tirar mà de veure-ho, de visitar-ho i tal, però el centre neuràgic el tindrem en el que és en la plaça de l'Ajuntament. Moltes gràcies. Voleu alguna cosa més?